néixer nua. Feble, trencadissa. Com un ocell sense sang. Amb les ales corcades. El cor de boga. Dissenyada per ser esclava. Pel pur azar de ser dona. Més no. Jo vaig néixer i pel Com tu. Lliure i nova. Tu volies trencar-me Per fer-me el teu gust. Servil, flexible. De boga. Tu per rebel. El pur azar de ser dona. I aprèn A dir que no. Amor en la nit. La veu amaga. O la veu esperançada. I aprenc A dir que no. Que ja no estem De plorar. Ni de lamentar-se. Ni tampoc el de buscar Excuses fàcils. I aprenc a dir que no. Tocar la pols sembla monòton i el drap amunt i avall És groc, com tot el cansament que es vessa. Torcar la pols, diuen algunes, És esborrar el pas del temps. que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc a poc. Torcar la pols cada matí. És el silici que portem sobre la carn. i es dorm, vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només consolar-me. Pense que també podria ésser el cert motiu de la nostra rebel·lió. a l'atzar agraeixo 3 dons. Haver nascut dona. De classe baixa i nació oprimida. i el tèrbol atzur De ser 3 voltes rebel. dona. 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 Dona, dona. Dona, dona, dona. Dona. Dona, dona. que violent. Es fa un accent Quan no es fa prou diferència. Do you want to dance?